posar a disposició els espais electorals per tal de que es pugui celebrar amb la màxima normalitat. Ha estat aprovada per 72 vots a favor, 61 en contra i cap abstenció. El gobierno pide la nulidad de todos estos actos y que se decrete la suspensión de los mismos a la espera de la correspondiente sentencia.